Els esdeveniments festius, culturals i tradicionals són presents al llarg de tot l'any a la Granada i impliquen una gran quantitat d'entitats i veïns de la població. Una de les més destacades, com en la majoria de municipis, és la Festa Major, que en aquest cas està dedicada al patró del poble, Sant Cristòfol. S'escau el segon diumenge de juliol i representa pràcticament una setmana plena d'activitats en què es programen concerts, activitats infantils, esportives, d'aventura, exposicions, castell de focs d'artifici, correfoc i lectura dels versots, la baixada del ruc, la benedicció de vehicles i desenes d'altres activitats. Ara bé, un dels certàmens més destacables d'aquesta festa és la mostra de vins i caves. Es tracta d'un esdeveniment que organitza la jove agrupació Dionisos La Granada des de l'any 2003 amb l'objectiu de promocionar els productes vinícoles de la comarca i difondre la cultura de vi i el seu consum responsable. Des dels seus inicis, la mostra s'ha convertit en un espai de trobada per als amants del vi i el cava i els professionals del sector. De fet, cada any aplega una setantena d'elaboradors i més de 100 vins i caves per degustar. A més, regularment es convida a participar-hi una denominació d'origen d'arreu del territori que també aporta vins per a la seva degustació. La mostra es complementa amb una oferta de concerts i té com a escenari el celler cooperatiu de la Granada. A hores d'ara està més que consolidada i s'ha convertit en un referent a la comarca del Penedès. Un altre dels esdeveniments importants del calendari festiu de la Granada és la Festa del Most, també coneguda com la Festa Major Petita i que antigament era anomenada Festa de la Minerva. Aquesta festa es celebra el tercer diumenge d'octubre i ofereix un ampli programa d'activitats que van des de la cursa de 2 hores de BTT fins a la sardinada popular, passant per la trobada gegantera, representacions teatrals o el gran correfoc. Ara bé, si hi ha una festa singular a la Granada és la pujada del ruc al campanar. Explica la llegenda que una vegada hi havia a la Granada un ruc que no menjava i que cada dia estava més prim. Passejant-lo pels carrers del poble, els seus propietaris es van adonar que quan passaven per davant de l'església, l'animal s'aturava i mirava frisós un lletsó que havia nascut a dalt del campanar. Els veïns van decidir provar de fer-li menjar l'herba de què s'havien gelosit i per això van muntar bastides i corrioles per fer pujar l'animal. Lligat pel coll, l'empenyeren amunt sense adonar-se que l'estaven escanyant. Abans d'arribar a dalt es trencaren les cordes i el ruc caigué formant un clot a terra. Aquest fou anomenat la Bassa Pedrera, lloc on avui es troba la plaça de Sant Joan, darrere de l'església. A partir d'aquesta llegenda es va construir el Ruc de la Granada, que és una divertida peça del bestiari del poble que protagonitza bona part de la vida festiva de la vila. Aquestes només són algunes de les celebracions més destacades de la Granada, però al llarg de l'any al municipi es viuen altres activitats d'especial interès, com la Festa dels Tres Tombs, que es celebra a finals de febrer i es caracteritza per la tradicional desfilada de cavalleries i carros guarnits, la benedicció dels animals, l'exhibició canina i la venda de tortells. També cal destacar, entre molts altres, els actes de l'Abril Cultural que s'organitzen entorn de la Festa de Sant Jordi i en què s'ofereixen xerrades, tallers, espectacles, concerts, la tradicional trobada de puntes de coixí i contacontes, entre moltes altres activitats. Mira, així li va fer. Qui ets tu? No li va dir res més. Soc el... Però és que no havia acabat la frase, que el peix irisat ja se n'havia anat.